A Galícia es busquen els responsables del sabotatge a 3 granges de bisons. S'han deixat anar més de 16.000 animals i ara intenten recuperar-los, però no és una feina fàcil. Recuperar els 16.500 bisons alliberats no és feina d'un dia. De fet, en 2 dies només n'han pogut enxampar uns quants. Els més fàcils d'agafar són els que no van arribar a sortir de les granges. La Guàrdia Civil diu que darrere del sabotatge hi podria haver un grup anomenat Front d'Alliberament Animal. Els propietaris de les explotacions demanen que s'investigui a fons el cas. Esto es un asesinato. De animales, no lo puedo llamar de otra forma. Esto no es un sacrificio, esto no es puesta en libertad de unos animales. Esto es una auténtica salvajada. Isto é unha desgracia, o que o fai me parece a min que tiña que estar noutro sitio, non andando suelto por aí e nada máis. Medi Ambient tem els danys que puguin fer els bisons sobre la fauna pròpia de Galícia. É unha especie exótica, é bisón americano, non é nosa. Produce disminución de biodiversidade. Molts d'aquests animals han aparegut morts a la carretera, atropellats per cotxes.